Comencem una nova secció de l'In and Out des del Digital Hits Magazine. Aquesta setmana la figura del presentador habitual d'aquesta part del programa s'uneix amb el convidat, perquè avui tenim la visita de Mike T, que ens presenta el seu nou tema. Avui també m'acompanya aquí l'Arnau Vila. Què tal? Què tal? Estem bé, Arnau? Perfecte. Avui m'has dit, ja només de començar el programa, que estaves content de poder fer una entrevista amb un company nostre ja de la casa. Avui ens arriba Mike T, DJ de ressò nacional, també internacional, amb el seu anterior tema. Recordeu tots el This is the Night, una cançó que va sonar molt a les pistes de ball la temporada passada i que ara, en aquest cas, avui ens presenta el nou tema per aquest any. De fet, fa temps que volíem portar-lo a la secció l'In and Out TV que fem en aquest apartat, i és que Mike T ens presenta un nou tema, Feel the Sound, i precisament el tenim aquí. Feia setmanes que em volíeu portar aquí i estic content que estigueu els dos junts. Repetim cantant, en aquest cas és la Rawan, Riwan, Ravan, de tot, eh? Home, li han dit de tot. Ravan, Rauni, Rawain... No, Rawan, tal com sona, no és tan complicat, sí. Et volem agrair que hagis vingut als nostres estudis avui. Gràcies. Comencem l'entrevista. Mike T, aquest tema, el Feel the Sound, podríem dir que està inspirat amb el seu anterior This is the Night, és un follow-up, o bé busca ja anar cap a un estil de música una mica més innovador, si més no, més adaptat a l'actualitat musical. És un entremig, a veure, és el que deia. És un follow-up sense ser un follow-up. Què vull dir? Sí que vull seguir una mica el meu estil Mike T. Busco que els meus temes sonin una mica totes les discoteques, no? És a dir, des de discoteca de house com discoteca de tot èxits, com discoteca de dance, no? Però el que sí que hem volgut una mica és adaptar el so del This is the Night més a l'actualitat. En aquest cas el que hem fet, hem apostat per un sintetitzador molt més contundent, però amb una base totalment dance, no deixa de ser una mica el meu estil. En aquest cas també hem canviat l'estrofa, en vez de ser cantada és rapejada, i hem tret els acordeons, que potser ja evidentment ja els hem gastat massa. Miquel, recordem que també és resident de la discoteca Palazzo de Figueres, i li volem preguntar, a veure, l'has provat a la pista? Com ha anat? Ha agradat? Sí, no, la veritat és que primera estic sensació, molt content. No, és a dir, normalment la primera vegada que poses una cançó, doncs la gent no se la coneix, no? Costa una mica de que la gent te la balli o te la salti, no? I la veritat és que vaig quedar bastant sorprès de com va funcionar, no? Vull dir, segurament arrel d'haver-la sentit a Flash FM, doncs ja ha lligat una mica caps, no? De Mike T, la nova, a Feel the Sound, i la veritat és que estic molt content, sí. Ens deies que aquest tema vols que soni a la major part de discoteques, independentment del seu estil musical, però el que sí que vas aconseguir amb el tema anterior va ser, doncs, que fos llicenciat a diversos països. En aquest cas, amb el Feel the Sound, doncs, tens bones vibracions perquè puguis pensar que també serà d'aquesta manera? N'hi ha, el que passa que hem d'esperar. Estic molt content, per exemple, pel This is the Night, perquè va ser llicenciat per exemple, a França, a Polònia, a Romania i sobretot als Estats Units, que és on més content estic, no? La Sony el va agafar i va sortir inclús en un àlbum del Juan Magán. I parlem una mica de la cantant, perquè el This is the Night va cantar la Rawan i aquest nou tema, el Feel the Sound, també són la Rawan. Un motiu especial? Què passa amb la Rawan? No, m'agrada que ho hagis dit bé, que l'hagis pronunciat, perquè li han dit de tot. Li han dit Ravan, Rawain, Rauni, vull dir que... Hem de dir que per l'edat que té aquesta noia, doncs té una veu preciosa, Mike. És molt joveneta i és una cantant que m'agrada moltíssim pel seu timbre de veu, pel seu toc així, és una mica infantil, no? Perquè és, evidentment, la seva edat, no? Però és una mica el que vaig a buscar. Unes cançons divertides, unes cançons alegres, i crec que el This is the Night va funcionar molt bé i volíem, evidentment, doncs, fer una continuació amb ella, evidentment. La Rawan és de Romania, entenc doncs que també al seu país ha sonat, no? El tema anterior al teu? Correcte. Sí. Per tant, doncs, passem de la cantant cap a la lletra d'aquesta cançó, Feel the Sound. Explica'ns una mica per sobre
què és el que vols donar a entendre a la gent que balla al Feel the Sound, amb la seva lletra, Us mentiria si us expliqués el significat de la cançó, és a dir, hem anat a buscar una lletra totalment tonta, una lletra que enganxi i que sigui fàcil de recordar, no? És a dir, és una mica la tònica del This is the Night, en aquest cas, no? No és una lletra molt complicada, sinó que és una lletra feel the sound o up and down, una mica buscant això, no? Exacte, que sigui ballable, no? Evidentment, si fes una cançó doncs, més sentimental, més amorosa, doncs buscaríem una lletra més treballada, no? Però en aquest cas volíem buscar rimes fàcils, lletra fàcil. Perquè t'has plantejat mai fer un canvi radical de ritme? En Mighty, que sempre solen ser cançons alegres, animades, un ritme completament, per exemple, de parelles? Balades no, Encara no. Home, no descartem mai res, evidentment. No descarto, sempre ho dic, no descarto fer un electrolatino, no descarto fer un tema molt més contundent, però ara mateix jo crec que el que feia falta era seguir una mica la línia adaptada més a l'actualitat, perquè la gent després del This is the Night espera una mica doncs, el Mike Style, no? Sí, el Mike Style. Exacte. D'aquí uns anys, Arnau, haurem de fer la mateixa versió del Digital Hits Magazine, però presentant temes balades amb els DJs actuals que d'aquí uns anys doncs, s'hauran reconvertit, no? Potser? Perquè aquesta Feel the Sound la veus com a hit de l'estiu o no? Per què no? És a dir, és un tema enganxós. Jo crec que és un tema molt comercial i que té alguna cosa, que té alguna cosa que pot agradar a la gent. El temps ho dirà, si serà tema d'estiu. És molt difícil. Home, de fet, mira, l'altre dia vàrem anar a la nau, a la Multispai Disco, i encara la posàvem, el This is the Night, I la gent la sap i la balla. Estic molt content perquè... I la ballen, Està bé. Sona... encara rebo bastants de whatsapps de la gent que surt a festa i me passen allò a les 3, a les 4 de la matinada, al moment, la gravació allò en directe del This is the Night. És a dir, és una cançó que ha passat un any i encara segueix sonant. Estic contentíssim, de veritat. Està molt bé. Ell, per cert, també com a visionari de les pistes de ball, l'Arnau Vila, doncs ell et pot confirmar doncs, que funciona i molt a les pistes de ball i encara ho està fent. Com deies, Tornau, cançó de l'estiu, jo també penso que potser estem davant d'un dels temes que pot sonar més aquest estiu. Et falta... Sí, home, i tant que sí, et falta... L'anunci de cervesa anirà cap aquí. Sí, ja us ho dic ara. Mighty, et falta el que dèiem, un vídeo doncs, que sigui inspirat amb el tipus de videoclip, no, Arnau, podríem dir, de cançó de l'estiu, no? Platja, noies maques, pilotes, saps què vull dir? Per què no? Perquè pel que tinc entès, doncs esteu fent un videoclip de Bel Almena o la Ioana Nou, que segur que quedarà superbé. I no descartem doncs, fer algun videoclip allò de cares a noies maques, una mica platja i el que... Ara que parlàvem de tema de videoclips, tema de noves cançons, si serà la cançó de l'estiu o no, projectes de futur, què tenim, Miquel? N'hi ha. Projectes de futur sempre. Sempre n'has de tenir, no pots estar mai parat, però no, encara són... Encara és de moment disfrutem el tema. Ha estat molt inicial, encara no... res, encara no és el moment per començar a desvelar res. Molt bé. Com bé comentaves, Arnau, ell és un dels DJs residents de la discoteca Palazzo de Figueres. També ens pots explicar una mica si ja tens alguns bolos ja a punt per presentar el que és el Feel the Sound, no només al Palazzo Figueres, sinó també amb altres punts, no? Deixa'm mencionar els meus companys, que si no m'amaten, Cosmic DJ i el John Salas. Doncs mira, curiosament la setmana que ve, el divendres que ve, estem en el Palazzo, i dates pròximes n'hi ha a la Cellera de Ter ben aviat. Després a Millennium, crec que tindrem alguna coseta, però ho desvelarem més endavant. Estigueu atents a la plana web o al Digital Hits, que ja ho anirem mencionant. Et deixem un minut del nostre espai televisiu perquè doncs, facis saber les teves vies de contacte. T'has equivocat, va. Fes un jingle, va. Publicitat. Web. www.djmiketee.com. I el Facebook i Twitter, no? facebook.com/DJMikeT i el Twitter al revés, perquè en aquest cas està ocupat, és MikeTDJ. Hi ha un altre MikeT en algun punt del planeta, no? Sí. I, per exemple, podríem donar el telèfon mòbil per WhatsApp, per si que és algú, no? Això en privat. Aquestes són les vies de contacte per si voleu contactar amb DJ Mighty, un crac amb les pistes, vull dir, més d'un cop l'hem vist. Brutal, Fots un festival. No, t'ho dic en sèrio, fots un festival que vull dir, home, la gent l'animes, això està clar, perquè més d'un cop t'hem gravat a les discoteques i t'ho podem corroborar que sí, Tu ets un crac, Arnau, gravant vídeos. Ho grava, Bueno,
Fent de presentador, ja m'entens. Saps que la presència de l'Arnau avui era per raspallar. Exacte. Home, això sí, soc molt pesat, per micro, a vegades la gent m'ho diu, tio, Mike, hauries de callar més, sisplau. No, però hi ha gent que li agrada això, dona festival, sí o no? Sí, no, la veritat és que sí. És una mica el que intento basar en les meves sessions, no? És a dir, no vaig a buscar les mescles, sinó que vaig a buscar una mica la connexió amb el públic, tant a nivell de micro com de música. Feel the Sound és el tema que heu anat sentint de fons en aquesta entrevista i que també sonarà i molt al llarg dels propers mesos. També des de Digital Hits TV avui hem tingut Mike T. Gràcies. Gràcies a vosaltres, macos, Per haver pel vingut. suport, com sempre. Ara, com si no fossis una persona d'aquesta casa, et saludem normal. Faltaria més. Arnau, vols fer-te la foto, Gràcies per venir, La foto, bé, o la farà alguna persona que tinguem aquí al voltant, no? Però bé, en aquest cas, avui estem molt contents de que hagis vingut al nostre programa. Fins d'aviat, fins aviat. Esperem que sigui aquí o sigui en algun altre lloc. D'aquí poques setmanes, no, Arnau? Sí, home, ho anirem avançant, no us ho perdeu, Exacte. Aquesta entrevista la podeu recuperar d'aquí poc també a www.digitalhits.cat, a l'apartat de In and Out TV. I el que dèiem, d'aquí poc tenim més secció i ara seguim amb el Digital Hits Magazine d'aquesta setmana. Ens queden encara 25 minuts. Abans, però, fem una curta pausa, 2 minuts i tornem a estar aquí. Fins ara mateix. Fins ara, no marxeu. Let's go!